Benvinguts a Suzuki Auto Japan. Us presentem el nou Swift híbrid i descobrirem 5 coses que heu de saber. Primer, la tecnologia híbrida avançada, que ens ofereix un consum de combustible reduït i unes baixes emissions de CO2, detall que ens atorga que porti etiqueta Eco. Segon, el Suzuki Swift és compacte però espaiós. Amb un maleter generós i un disseny d'interior intel·ligent podràs gaudir de tot l'espai que necessites. Tercer, gaudeix de la connectivitat total amb les seves pantalles d'infoentreteniment d'alta definició, que fan que cada viatge sigui més entretingut i segur. Quart, seguretat abans que res. Equipat amb càmeres i sensors d'última generació, estacionar i conduir mai ha estat tan fàcil i segur. Vine i descobreix la fiabilitat del nou Swift híbrid. Cinquè i últim, dissenyat per oferir eficiència, tecnologia i conducció àgil.